No sé qui me ha nomenat per la Watermelon, però la veritat, ja ho descobriré. Si guanyo, doncs podria destinar els diners a la muntanyeta. Així que espero que em voteu. Prometo que si guanyo, seguirem ajudant a entitats i associacions com no ho he fet fins ara. La veritat, no sé a qui llançar a la Watermelon per l'any que ve. Estic dubtant de Ramon Oller, de Cerveza Rosita o de lo Rio Grau, dos grans amics. Si voleu ver-me remullat, voteu-me.